són les mirades de Shiva, 13 fotografies que plasmen el misticisme de l'hinduisme i les manifestacions de Shiva, un déu que representa la destrucció i que completa la Trinitat juntament amb Brahma, el déu creat, i Vishnu, el preservador de l'univers. La imatge de Shiva només la podem veure en el que és el primer quadre, que és el de que surt el sadhu ensenyant el tatuatge, llavors el del tatuatge és Shiva. Llavors, a la resta de fotografies no és la imatge de Shiva, però sí que és el que Shiva significa. Tenen un valor simbòlic, de manera que podem trobar diferents manifestacions de Shiva, que és el senyor de les bèsties, és el senyor de la reproducció o és el déu de la dansa, per posar tres exemples. També s'hi pot veure una vaca com a símbol de fertilitat i l'elefant com a representació de la felicitat i la prosperitat. L'exposició es pot veure aquests dies al Mont Bohemi de la Massana. Ahir, dia de la inauguració, el local es va vestir per l'ocasió i fins i tot es va poder degustar xai, un te a base d'espècies típic del país.